No tinc molt per oferir-te, només un passeig entre la terra i la lluna, veient les estrelles on ja potser no hi som. I tinc por, amor meu, que la memòria et trobi com aquestes estrelles que no hi som allà on érem. I si algun cop la distància ens obliga, et recordaré mirant alguna estrella, mirant on ja no hi és, mirant